nens i nenes, com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I què fem abans de començar a explicar el conte? Doncs em sembla que tots ja ho sabem. Obrirem una espelma que ens faci companyia. Una espelma tan bonica com aquesta que tenim aquí. A casa també podeu fer el mateix. I ja veieu que aquí tenim aquest arbre de Nadal tan bonic que li agrada tant a en Perot. A veure si aconseguim que surti de dintre la maleta atrapacontes. Va, cridem tots. Va, vinga. Perot, Perot. Ui, em sembla que la maleta es comença a moure. A veure. Mireu-lo. Ja el tenim aquí, el nostre amic, l'escavallat. Mireu-lo, en Perot. Va, desperta't, dormilega, que els nens i nenes ja t'esperen. Va, Perot. Hola, saluda, nens i nenes. Vinga, cantem-li la seva cançó. Va, a la una, a les dues i a les tres. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot. I, ui, espereu, que em sembla que en Perot em vol dir alguna cosa. Va, Perot, sí, ja els hi dic en el nen, sí, home, sí, ja els hi dic. Nens i nenes, em pregunta si ja teniu el tio a casa, suposo que sí, no? Val, i que li agrada molt el Nadal i que avui també vol que compartim amb tots vosaltres un conte de Nadal. Va, Perot, segur que el nen els encantarà. Vinga, posarem en Perot aquí, al costat de l'arbre, i amb l'espelma, i anirem a comprovar, a veure, quin conte ens ha atrapat avui en Perot a dintre de la maleta. Posarem aquí, al costat de l'arbre, i a veure, quin conte tenim. Ui, em sembla que us agradarà molt. Ui, què veig? Veig un lleó. Mireu, el protagonista de la nostra història d'avui és un lleó. I sabeu com es diu el conte d'avui? Es diu Com amagar un lleó per Nadal, de la Helen Stephens i de l'editorial Beascoa. Va, preparats, preparades, que la història d'avui comença com amagar un lleó per Nadal. Mireu. Doncs resulta que era la vigília de Nadal i l'Iris i la seva família estaven a punt de viatjar per visitar a la seva tieta Sara. L'Iris estava tan emocionada. «T'encantarà el Nadal», li va dir al seu lleó. El lleó vivia amb la Iris des que havia arribat al poble i tots els veïns se l'estimaven molt, perquè era un lleó molt i molt bo. Però el pare i la mare de la Iris van dir que el lleó s'havia de quedar a casa. «No pots portar un lleó al tren», va dir la mare. La gent del poble de la tieta Sara s'espantaria, va afegir el pare, que no el coneixen de res. «No, sisplau, i si l'amaguem al tren, així podrà viatjar, ningú s'adonarà compte», va dir la Iris. El pare i la mare van haver d'insistir. La Iris deia tant sí com no que volia que el lleó viatgés amb ells. El va provar d'encabir dins de la maleta, però el lleó era massa gros. El va intentar embolicar amb paper de regal, però era massa complicat. Fins i tot li va posar tot de guarniments, però tampoc va funcionar. Res, que la Iris cada vegada veia que el seu pla era impossible. «Pobre lleonet», va dir la Iris, «se sentirà tan sol aquí a casa». Li va fer una forta abraçada. El lleó va posar cares de circumstàncies. El pare li va dir per consolar-la: «No et preocupis, segurament dormirà tota l'estona. I et pots endur allò de joguina, perquè et faci companyia pel viatge», va proposar la mare. Però la Iris estava veritablement trista. No suportava separar-se del seu estimat amic lleó. Més ben dit, no se'n havia separat mai. Al lleó no li va agradar gens veure la cara de disgustada que feia la Iris. Així que, de seguida que la família va obrir la porta, ell també es va escolar sense que se n'adonessin i va enfilar-se cap a l'estació de tren. Els va seguir. El lleó va quedar embadalit amb l'ambient de Nadal. Li encantava trepitjar la neu, veure els llums que decoraven tots els aparadors i, sobretot,
li encantava seguir a la seva estimada amiga Iris. Ningú no el va descobrir quan es va escolar dins el tren i es va amagar entre l'equipatge. L'Iris mirava per la finestra tota moixa. El lleó es moria de ganes d'abraçar-la i de consolar-la, però sabia molt bé que no ho podia fer. L'únic que podia fer era observar-los com jugaven i passar l'estona al tren tan bé com pogués. Però, abans que se n'adonés, el balanceig del tren va fer que el nostre amic lleó es quedés ben i ben adormit. Entre l'escalforeta de la calefacció i el xuc-xuc del tren, el nostre lleó es va endinsar en un somni ben profund. El lleó encara dormia quan la família va arribar a l'estació i va baixar del tren. La tieta Sara era allà per rebre'ls. «Bon Nadal, estimada Iris!» va exclamar, però la Iris no estava gaire contenta. No podia deixar de pensar en el lleó, allà, tot sol a casa. Ui, si ho hagués sabut l'Iris! El lleó no era precisament encara a casa, encara era al tren i s'allunyava mentre es feia de nit i la neu queia sense parar. Quan el lleó es va despertar, estava ben despistat. El tren s'havia aturat i tot era molt fosc i silenciós. On era la gent? Va desenfilar-se del seu amagatall i va sortir a poc a fora. Va buscar la Iris per tot arreu, on es deu haver posat, però no hi havia ningú. L'havia de trobar, sí o sí, però cap on havia d'anar? El lleó es va girar i va mirar les vies del tren. Arribaria fins on era la Iris si la seguia? I finalment va arribar a aquesta conclusió. Així és que el nostre estimat amic es va posar a caminar seguint les vies del tren. Hi havia un pontó de neu. La neu queia lentament, cada vegada amb més força, i també anava bufant un vent cada vegada més i més fred. El nostre lleó caminava, buscant a la seva amiga, fins que... Oh! Va veure un poble! Que bé! Quan ja les seves forces defallien, el nostre lleó, amb un parell de salts, es va presentar al mig del poble. Ja us podeu imaginar el que va passar. A la plaça Major hi havia un gran arbre guarnit, amb llums de colors, i un munt de gent cantant nadales al seu voltant. El 25 de desembre, fum, fum, fum... I si la Iris era entre ells? El lleó s'hi va acostar encara una mica més. Es va posar un barret i ben ambientat es va barrejar enmig de la gent. Però, ai, quan va començar a cantar, li va sortir un... Uau! Uau! Un lleó! Van cridar tots alhora i es van començar a perseguir-lo llançant-li boles de neu. El lleó, corre que correràs al mig de la neu. Fora, cridava la gent, no volem aquest lleó en el nostre poble aquests dies de Nadal. El pobre lleó cada vegada corria més de pressa. Per sort dels lleons corren tan de pressa que ningú del poble el va poder atrapar. I la sort és que els lleons també són bona amagança, i de seguida, amb un parell de saltirons, es va posar a dalt de l'arbre. Quan tots van passar de llarg, el lleó es va fixar en una cosa que hi havia dalt d'una finestra. Sembla el lleó de joguina de la Iris. I si aquella era la casa de la tieta Sara? Se'n volia assegurar, però com ho podia fer sense que tothom es despertés? I així és que el nostre estimat amic s'ho va començar a rumiar com podia fer per anar-se a trobar amb la seva amiga. I just en aquell moment, el lleó va veure una cosa molt divertida. Un home amb un abric vermell s'estava esmunyint dins de la casa per la xemeneia i havia deixat un trineu amb rens a sobre de la teulada. Potser jo també puc fer el mateix. El lleó no ho va dubtar ni un moment i es va enfilar a dalt de tot de la xemeneia, observant a veure com podien caure cap a dintre de la casa. Però abans que ho pogués
provar, es va sentir un gran ziu i un oh, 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 oh. L'home del tic vermell li va passar per damunt del cap. Aleshores el llop va patinar i tota la neu de la teulada va relliscar i pataplaf! Li va caure just al cap damunt. No podia moure ni un bigoti. Es va quedar palplantat i cobert de neu a davant de la porta de la casa de la tieta Sara. Quan la Iris es va despertar al matí, va veure al jardí un ninot de neu que no hi era el dia abans. Però, que estrany! És molt estrany. Aquest ninot de neu no hi era ni. Va sortir fora per veure el millor. I sí, realment, era un ninot de neu ben estrany. Però, oh, la Iris va observar que tenia cua. I quan li va tocar la cua es va moure. Tan ràpid com va poder, la Iris va començar a treure la neu fins que va trobar... Vosaltres podeu endevinar qui va trobar la Iris a sota? Doncs sí, el seu lleó, ben enfredolit, però tan content de veure-la que se li van passar tots els mals. Ets aquí, va dir la Iris. Ara sí que serà el millor Nadal de la meva vida. Llavors va treure la seva bufanda i li va posar per si de cas tenia fred. I tots van entrar cap a dintre. I sí que ho va ser el millor Nadal, malgrat que allò es cruspís el sopar de tot. No va quedar ni pollastre, ni neules, ni torrons, res de res, i tot ben esparrillat i els plats llepats de dalt a baix. No passa res, va dir la Iris ben contenta. De totes maneres, jo prefereixo la pizza, que és el que van acabar menjant aquell sopar de Nadal, que per tots va ser una mica diferent, però per la Iris va ser el millor Nadal de tots, compartir-lo amb el seu estimat amic lleó. I conte contat, conte acabat, esperem que us hagi agradat de com amagar un lleó per Nadal. I per avui ja estem. Vinga, si us sembla, ens ajudeu tots a bufar l'espelma des de casa? Va, a la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, adeu-siau a tots, bon Nadal i bones festes, un petó, cuideu-vos molt, fins aviat.